ocells marins, una bona forma és poder pujar amb un vaixell de pesca com aquest d'aquí. Això és un luxe, tot i que també té els seus desavantatges. T'has de llevar molt d'hora, cap a les 4 del matí com a tard, a les 5 has de ser a port per sortir. Els pescadors tenen una vida força dura, s'estan 12 hores a la mar. Jo crec que paga la pena, però té els seus sacrificis. Soc en Pep Arcos, biòleg i coordinador del programa marí de Sea Over Life, la Societat Espanyola d'Ornitologia. Vaig començar a embarcar-me amb aquesta mateixa barca, ara fa gairebé 18 anys, per fer la meva tesi doctoral sobre el comportament dels ocells i la relació amb la pesca. La meva afició pels ocells ve de lluny. Quan feia sisè de bàsica, em vaig trobar amb un mestre de biologia que em va començar a portar al camp a mirar ocells. Em va cridar l'atenció cap als ocells marins, també. O sigui, realment va ser quan vaig veure que no tots els ocells marins eren gavines, sinó que a casa nostra teníem moltes espècies que eren molt curioses, que jo tenia vistes de documentals i que no havia pensat mai que les poguéssim veure aquí. Actualment segueixo treballant molt amb el tema de la interacció entre ocells i pesca. També m'interessa molt el tema de les captures involuntàries que fan segons quins arts de pesca, que és un problema pels ocells, però la veritat és que quan vinc en aquesta barca vinc bàsicament perquè m'agrada i és el meu lligam al mar. Passes unes quantes hores matant el temps mentre està arrossegant la xarxa a la barca. De fet, els ocells és curiós perquè no es fixen tant amb el peix com en la maniobra que està fent la barca. A la que el motor comença a fer marxa enrere per recollir la xarxa, els ocells ja han après que això és la clau per treure el peix i ja es comencen a acumular al voltant de la barca. Estem a 15 milles de la costa i no es veia cap, i ara de cop i volta falta res. En 20 minuts anem a tirar l'arta a dalt i estem per aquí pegant voltes. Soc el David, el patró de la Maireta Quarta. Fa 32 anys que soc pescador. Les teniu mimades. Sí, bueno, jo per mi que ja es coneixen, Ja t'ho he dit moltes vegades. Per mi que saben la barca, que fan més descartes o alguna cosa, perquè a nosaltres ens venen moltes gavines sempre a la barca. Des del moment en què la xarxa està en superfície, jo començo a censar els ocells que van venint. Cada 10 minuts conto quina quantitat de cada espècie hi ha. I això és interessant perquè diferents espècies aprofiten diferents moments de la maniobra per evitar temes de competència. També faig aquests experiments m'agafo una cubeta de peix de descart i el vaig llançant de forma controlada, veure una mica quin és el destí final de cada peix per tenir una idea al final de quina proporció de peix acaba en mans dels ocells. Ara ve un mascarell, ara se l'emporta una baldriga, un altre l'agafa una altra gavina però li roba una altra. De moment tenim dues espècies. Aquestes gavines que veieu aquí més grans, ara hi ha 4, són
Són gavians argentats, és la típica espècie gran que també podem veure al mig de la ciutat. I després, ara mateix només hi ha una, aquesta més petita, que té les ales totes blanques, bueno, és tota blanca ella, és la gavina capnegra, que és una espècie, és poder l'espècie de les que tenim aquí que es veu més sovint mar endins. És una espècie que cria bàsicament al Mar Negre i que a Catalunya tenim una mica la gràcia d'acollir durant l'hivern gairebé el 50% de tota la seva població mundial. És una de les espècies que més afició té això d'agafar descarts de pesca. Ara mateix comencen a venir alguns ocells. El problema és que quan hi ha poquets... Mira, un rap. Quan hi ha poquets ocells no senten la necessitat d'apropar-se tant a la barca. Diguem-ne que tenen una mica més de desconfiança. Quan hi ha molts, el tema de la competència entra en acció i llavors s'apropen cada cop més perquè si no s'ho en passen uns altres. Quan vaig començar a venir amb aquesta barca, amb la Maireta, una de les coses que em va engrescar més és que el David, en aquell moment era el fill del patró, avui dia és el patró, li va fer molta gràcia això de mirar ocells i es va aficionar molt ràpid. Bueno, era una oportunitat molt bona per poder tenir una idea de la regularitat de segons quines espècies que des de costa no es veuen fàcilment i que algú que es passa la vida al mar doncs, pot controlar molt més bé. Des que va vindre ell me va ensenyar moltes classes que jo no sabia, perquè normalment la gent quan veu les gavines tot són gavines i ja està. I que jo en sàpigui ara hi han ser unes quantes de gavines, de classes, inclús l'època que venen i quines són les adultes i les que són més joves, les fosques, i tot això m'ha ensenyat ell. I del que més me'n recordo del Josep va ser una vegada que va veure un cagaire d'un tipus molt estrany, que llavors me vaig donar compte que sí que li agradaven molt les gavines perquè es va posar com si l'haguessin tocat la loteria. Aquell dia em vaig donar compte que li agraden molt les gavines. La relació entre pescadors i ocells marins es remunta molts anys enrere i diguem-ne que sempre han sabut treure un benefici mutu, començant pels pescadors, que de vegades aprofiten els ocells per localitzar les moles de peix i després els ocells saben aprofitar molt bé el peix les oportunitats que els donen els pescadors per menjar. Les gavines, a nosaltres, inclús quan tirem els descartes que queda el peix ensorada, és menjar per ells i trobo que és un bé per no deixar matèria que estigui surant. Barcelona és un dels llocs del nostre litoral més interessants per poder observar ocells marins, sobretot gràcies als aports dels rius Besòs i Llobregat. És una zona relativament productiva, amb molt de peix. Tenim espècies que a l'hivern ens venen del nord d'Europa, fins i tot de Nord-Amèrica. Fins i tot tenim un cas emblemàtic aquí al Mediterrani, que és la baldriga balear, que cria aquí a Balears només, i de la que queden unes 3.000 parelles. I en conjunt tenim una comunitat d'ocells marins molt diversa i amb força espècies amb una situació de conservació bastant desfavorable, és a dir, que són molt emblemàtiques i que realment és important conservar. Les aus marines, de fet, és curiós perquè molta gent les acostumem a conèixer més per la seva presència a la costa, però a l'hora de la veritat, el seu medi real és el mar. El mar realment crec que és un medi del que hem d'aprendre encara molt, amb molts secrets encara, sobretot a les grans profunditats. Més enllà de ser un paisatge que podem contemplar i apreciar, el mar realment juga un paper clau en les nostres vides. És a dir, ho miris per on ho miris, tot acaba lligat al mar. Realment no es tracta només de conservar el mar perquè és una cosa maca i digna de conservar,
sinó perquè realment ens hi juguem molt.